Vic va ser la ciutat que va posar en marxa l'entitat de municipis per la independència. El 12 de setembre sorgia aquest projecte que busca posar les bases d'una futura consulta oficial sobiranista des dels ajuntaments, una iniciativa resultant de la derogació de l'Estatut. Fer una mica de detonant, de produir i anar a constituir una associació de municipis per la independència, que no són càrrecs electes i no són institucions, són ajuntaments, va ser la sentència contra l'Estatut de l'estiu de l'any passat. Fruit d'això, després de la manifestació del juliol, el mes de setembre va haver una trobada de càrrecs electes a Sant Pere de Roda, que va ser també amb l'entorn d'aquelles manifestacions o declaracions que van fer ajuntaments de sentir-se moralment exclosos de la Constitució per haver rebutjat el tema de l'Estatut i el que representava la voluntat del poble de Catalunya, i allà va començar a donar-se la idea de crear una associació de municipis que anessin treballant com a municipis, com a institucions, a diferència de càrrecs electes, que anessin treballant per la independència. A Cardedeu, l'adhesió a municipis per la independència es valora positivament. Al ple del mes de setembre, la proposta de formar part de l'entitat va comptar amb el suport de la CUP, Esquerra Republicana, Iniciativa i Convergència. I és que l'associació va més enllà de prestar serveis al municipi. Persegueix crear les bases de la Constitució de l'Estat propi sota uns objectius i principis molt clars. Crear un estat no es fa de la nit al dia. Es fa doncs, treballant, ampliant complicitats, però també posant les bases institucionals perquè al moment que es prengui la decisió democràtica per la majoria del poble català de constituir l'estat propi, tinguem unes estructures d'estat suficients i que el pas de no tenir estat al tenir estat sigui el més planer possible. Doncs crear aquesta entitat va en aquesta direcció. Adherint-se a municipis per la independència, Cardedeu torna a situar-se entre els municipis capdavanters en l'adopció d'aquesta iniciativa, tal i com ja ho va fer el 13D amb les consultes per la independència. Un tribunal que interpreta si està o no d'acord amb la Constitució. Acaba l'interès de la campanya en aconseguir un màxim de participació.